Hola, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu Esclat, i avui us vull portar una recepta contra el malbaratament alimentari. Farem servir uns plàtans d'aquests que ja estan molt madurs, però que encara són bons, i el que farem és un cake de plàtan i coco. A la recepta d'avui el que volem és aprofitar aquests plàtans, en aquest cas, o aquesta fruita, aquesta verdura que molts cops llancem i que encara es poden aprofitar. Avui tenim uns plàtans que, tot i estar molt madurs com aquest, tenim un gran sabor a dintre. És un plàtan que potser per menjar així tal qual no està molt maco, aquí en tenim en diferents estats de maduració, però quan està així de madur és un plàtan que és molt dolç, és molt cremós, i aquesta propietat que té de que és quasi un puré natural ja fet, l'aprofitarem per fer el pastís que farem avui, aquest cake. El primer que farem és pelar els plàtans i els aixafarem amb una forquilla. Com veieu, és un plàtan que per dintre està perfecte. Només té aquests petits trossos més madurs, però això, com us deia abans, és un plàtan que té un sabor molt bo. I en aquest cas farem un pastís, o sigui, va triturat, no ho veurem. Aquest està molt més madur, veieu? Però té un sabor molt dolç i un aroma fantàstic. Ara l'únic que fem, com us deia, és aixafar-lo. Un cop tenim aquest puré fet, el reservem i comencem a preparar tots els ingredients d'aquest cake, que és com un pa de pessic. Pel cake començarem amb la mantega. És una mantega que teníem ja pomada, és a dir, una mantega que l'hem tret fora i està a una temperatura ambient per poder-la treballar. L'abocarem. I aquí afegirem el que seria tot el sucre llustre, de cop, i farem com una crema amb aquesta mantega i aquest sucre llustre. Ho podríem fer a mà, podem fer a màquina, podem fer amb un robot de cuina, amb el que vulguem, d'acord? Jo ho faré a mà, a poc, anar treballant. La textura que ens ha de quedar és aquesta, una textura una mica com de puré de patata, aquesta textura així, que ara ja li podrem seguir posant els ingredients. Afegim els rovells, rovell d'ou. Primer els podem integrar una mica i seguirem afegint els ingredients. Anem remenant, que s'integri molt bé, i ara ja afegim el que seria la part del coco. Tenim per un cantó un coco ratllat, l'afegim tot de cop, i també tenim una llet de coco. En aquest cas és una llet de coco d'aquestes de Teta Brick. Afegim tota i mesclem amb cura fins que es vagi integrant aquest coco i aquest rovell amb la mantega que teníem. Amb suavitat, anem treballant, anem donant voltes al bol i anem treballant. Veureu que sembla que es talli, té bastant de greix, però després a la que li fiquem la farina i el puré de plàtan que hem fet abans, se'ns anirà lligant. Ara afegirem el puré de plàtan que teníem fet abans. Aboquem tot, escurem bé el pot. I l'integrem com abans. El que busquem aquí és fer una espècie de crema, i ara a la que li fiquem els sòlids, això ja ens agafarà el cos aquest, tipus pa de pessic, un cake, coses bastant semblants. Comencem a posar tots els sòlids. Tenim per un cantó la farina, la sal, que la podem barrejar amb la mateixa farina. Tenim el que seria el llevat químic, l'impulsor, també el podem barrejar aquí. I després gingebre, en aquest cas gingebre sec i mòlt, que li posarem. Això és opcional. Té aquest toc una mica picant, ja ho sabeu, aromàtic. Ens combina molt bé amb el que seria el coco i el plàtan. Quan ho tenim aquí, podem barrejar una mica. Aboquem. Dues vegades ho podem fer, perquè comença a integrar-ho bé. Ja veureu com va agafant cos de seguida. I quan tenim tota la primera part de farina integrada, fiquem la resta i seguim mesclant-la fins que ho tenim tot integrat. Ja veieu que és molt fàcil, o sigui, és tot anar mesclant, i quan el tinguem ja el posarem en un motlle.
Nosaltres avui farem servir un motlle rectangular i un motlle d'acer inoxidable. Podem fer servir un motlle de silicona, podem fer servir el que tinguem, pot ser rodó, pot ser rectangular, pot ser quadrat, el que vulgueu. El que passa que normalment els pastissos tipus cake doncs es fan servir aquests motlles allargats, és com molt clàssic, però no hi ha problema en fer servir el que tingueu per casa. Bé, ara ja ho tenim, veieu, ja tenim aquesta mescla i la posem en el nostre motlle de cake. En aquest cas l'hem forrat amb paper, també el podeu forrar amb una mica de mantega i una mica de farina perquè no se us enganxi i ara doncs aboquem la mescla. Posem aquí. I el que us deia, el posem bastant pla, perquè així el que farem és que pugi bastant per igual i no ens quedi irregular. Li donem també uns copets per acabar-lo d'assentar. Bé, li donem aquests cops perquè quedi assentat, més o menys tenim ja bastant pla. I el que farem ara, abans de coure'l, és deixar-lo reposar una hora a la nevera i això el que farà és que la massa ens quedi una mica més compacta i tots els sabors se'ns quedin tots com més units. I abans d'entrar al forn, i si voleu, amb un ganivet petitet, li podeu fer un petit tall per sobre i això fa aquesta grenya característica en el forn que fan els cakes, aquesta grenya com de pa. D'acord? Doncs ara el fiquem a la nevera, aproximadament una horeta, i després ja el ficarem al forn. Mentre tenim el cake en el forn, el que farem és fer un almíbar. Aquest almíbar ens servirà després per pintar-lo pel damunt i això farà que sigui una mica més brillant. També podríem comprar aquesta gelatina de poma que venen, típica de pintar els pastissos, seria una mica el mateix efecte, és donar-li aquest acabament una mica més brillant. Farem un almíbar super senzill, aquí l'únic que farem és posar aigua, ficarem sucre, una miqueta de rom blanc, que li va molt bé tant en el plàtan com en el coco, i ficarem un parell de trossets de pell de llima perquè ens doni un aroma així una mica cítric. Deixarem aquí. L'únic que farem és fer-ho bullir un minutet i a la que estigui bullit ho deixarem refredar i després, quan estigui ben fred i el cake també estigui fred, pintarem per sobre. Li donem temperatura i un minutet aproximadament. Bé, doncs l'hem bullit més o menys això, un minutet, i ara el que farem és posar-lo en un potet. I el refredem per pintar ja el nostre cake. Ara prepararem una petita guarnició per sobre del cake perquè no es vegi tan despullat i aprofitant el mateix plàtan que teníem el saltejarem amb una miqueta de mantega i una miqueta de sucre. Començarem afegint sucre moreno, deixarem desfer i amb una miqueta de mantega. Un cop tinguem aquest caramel fet, el que farem és afegir aquest plàtan i el saltarem una miqueta perquè deixi anar una mica l'aigua i ens quedi una espècie de compota però amb trossos grans, i això ho ficarem tot per sobre. Donem foc, si vol. Agafarem l'espàtula i deixem que se'ns faci bé el caramel primer. Com veieu, tenim aquest sucre que ja ens ha començat a canviar de color. El tenim bastant dissolt, s'ha mesclat amb aquesta mantega, ens dona aquest aroma molt de tardor, molt de compota, d'aquest pastistatet, també seria. I ara li afegim el plàtan. Baixem una mica el foc, que ens cremi, i el saltem. El que volem és això, que ens faci una mena de compota de plàtan. Un cop tenim el plàtan així, que és com una compota, el retirem i el deixem refredar. Farem el foc i el retirem. Guardem a la nevera i ja començarem a decorar per sobre el cake.
Un cop l'hem tret del forn, ja el podem desemmotllar. L'hem deixat refredar aproximadament una hora, a temperatura ambient. Si teniu molta pressa el podeu deixar a la nevera perquè vagi més ràpid. I el que és bo menjar-se el tebi, perquè el plàtan té molt aroma, quan està així tebi i en fred el perd una mica. Ara el desemmotllem amb cuidado. Tenim el motlle, el girem, l'apartem i ara, com que l'hem posat aquest paper, se'ns trauria molt fàcil. El traiem d'aquí i ara el que farem és acabar-lo per sobre amb el que havíem preparat. Recordeu, teníem l'almívar, aquest que havíem fet amb llima, una punta de rom. Això, com veieu, ens dona aquest brillo extra. El plàtan, el tenim fred, posem així per sobre. Ara el que podem fer és tirar una mica de coco ratllat per sobre. I ara, amb aquella llima que teníem, acabarem de donar un toc. En compte. I tenim el nostre cake de plàtan, de coco, un pastís ideal per berenar, per esmorzar. I el més important, és una cuina per aprofitar tota aquesta fruita, aquesta verdura, com us comentava abans, que moltes vegades tirem i li podem donar una segona vida, per exemple, amb postres com aquest que hem fet avui. Espero que el feu, que el disfruteu i fins la propera. Moltes gràcies.